La nostra intenció és que tot siga el més fluid i el més divertit possible. Benvingudes i benvinguts a la 15a edició dels Premis de la Música del Col·lectiu de Músics i Cantants de València, Ovidi Montllor. Volia agrair als Premis Ovidi i al seu jurat del seu temps i dedicació. Sóc el primer jurat després de 70 anys de carrera que valora el meu treball. També és veritat que és possible que aquesta siga la primera volta que faig un molt bon disc. La millor cançó és Per a qui ens surti, de Pau a la ràdio. Moltíssimes gràcies, de veritat. Fa moltíssima il·lusió estar ací en un any tan especial. Parlant d'art, és cultura que em faci. L'art és un arma. Però en este cas crec que és més bon salvavides. Vaig estar així, tots amb mascareta, jo vaig a intentar fer un poc de risa, si vos agarra molta risa, jo ho entenc, vos rieu, solteu el gargall, per això que estàs xuclant el gargall. Ximo Puig va donar el toque de queda, va dir que el toque de queda a les 11 de la nit, sí o no? Sí, sí? A les 12 de la nit, que per la mort de Déu algú que li diga que això se ho apegui bé, per la mort de Déu. I mos confinen o no? El toque de queda, Ximo, un altre dia va aparèixer així, mira. És un somni tornar a estar de segon any, no se us diu, replegant un premi tan important com els com un premi Ovidi Montllor. I d'una altra banda tenim la impressió de que encara que es premien mil vegades seguides, seguiríem sense comptar pràcticament per a res per a promotors de concerts en valencià. Tot va començar quan decidirem fer un concert de l'Adi Miquel en aquell temps i a partir d'aquell moment s'adonaren que podíem dur endavant altres projectes. El COM va decidir donar-li enguany el premi suport musical a la Casa Cantonera. Els artistes hem vingut a compartir i mostrar-nos el seu treball i talent. I que ha demostrat que tenim el públic, tenim els projectes, els artistes i la qualitat. I per tant, sols falta que es troben. Quan furguem pels camins del furó i dels forats de llibertat. Omertà. Pocs, això sí, escassos però infinits, enlluernadors de saviesa, ah, la saviesa. Tants anys de suportar la injustícia i seguir dient dempeus i ara. Des d'ací volia demanar una mica d'unió entre els nostres músics i les nostres músiques, perquè he trobat a faltar molt aquests mesos aquesta unió i aquesta intenció de no salvar com la cultura, sinó crear una nova cultura entre tots i totes. Ara ho faré més curtet. Ja m'han pegat pel cul. Per una puta missa de desagrat, de desgreuge, per a rezar per los que nos ofenden, una missa dedicada a mi, que dic, ¡can xula! El premi al millor disc de pop, per Atlàntic, volem els ponts. Quan dius que s'ahir, si ens toca, digues que li dediquem
a tots aquells que han sigut finalistes i mai a guanyar res, perquè ens passaves entre nosaltres. Gràcies. Cultura segura, cultura necessària i cultura essencial. Premi millor disc de folk a Trenc d'Alba per Maral. Vull viure a València, sóc d'ací, i sempre he d'estar anant fora a treballar perquè així no trobo un racó per a fer-ho. Per tant, enhorabona al col·lectiu d'Ovidis Mollor perquè representeu la dignitat del País Valencià. La meva trajectòria és la d'un home que fa cançons i les canta des de més o menys 6 dècades. Gràcies també a la gent del col·lectiu Ovidi Montllor. Una abraçada a tota la gent de la cultura, que sempre hi sou i que avui patiu les conseqüències de la pandèmia. Avui t'imagino compartint filar i vacances amb un altre alcoiana que també se'n va anar abans d'hora. La Isabel Clara, i com deu de brillar la vida allà dalt, i com trobem a faltar el vostre compromís aquí, a la terra, a la vostra terra. Una abraçada a tots ben forta i visca els Països Catalans. Moltes gràcies. Bona vesprada, benvinguts sigueu. Aquesta edició és especial, molt especial, per diverses raons. Primer, és la 15a edició dels Premis i no ha sigut gens fàcil fer-ne 15. Fa 25 anys que l'Ovidi comença les vacances i els Premis se celebren al seu poble, la qual cosa des del cop sempre hem volgut fer. Que una fea esperanza de paz se escapará, que se desarregará.